Zeus, crescut, els 5 germans fa vomitar a Cronos. 10 anys la lluita a cop de llamps i trons va durar entre els olímpics i els... Com que Helena és la dona més bella del món, quan son pare Tindàreu... Bé, son pare, ja m'entens. Quan Tindàreu va decidir casar-la, s'hi van presentar tots els herois grecs, tots. Quina enveja, no? Sí. I què va passar? Tots els herois, 99 herois. Només n'hi faltava un. Ah, sí? Quin? Aquil·les. I per què? No sé, tia, doncs el pare d'Helena... Bé, el pare, ja m'entens. Doncs Tindàreu no sabia què fer i li va agafar por que si s'inclinava per un, llavors tots els altres es posarien fets una fúria i li armarien una guerra. Només agafaré les teves armes i tornaré al teu cos. Fes el mateix.